Seguim a Adolescents ICAT, des d'ICAT fins a les 10 del vespre, els que ens esteu escoltant des de la ràdio i des de YouTube, fins a l'hora que vulgueu. Per què em lio sempre quan intento explicar que hi ha gent que ens escolta a la ràdio, gent que ens escolta a YouTube? És Spotify. Un programa multiplataforma. Exacte. Que fa molts dies estem que a tot arreu. Multiplataforma. Jaume, benvingut, com estàs? Moltes gràcies, molt bé. I vosaltres, com esteu? Molt bé, preguntant-nos per què vas com vas de vestit. Doncs porto una barretina perquè vaig disfressat del tio de Nadal. Ah. Però em falta la pipa perquè aquí no es pot fumar. Però el tio quina pipa? Però que digui, però el tio de tota la puta vida portava una pipa. Però què dius, Jaume? El meu tio, des que jo tenia 5 anys, era un tronc amb la cara somrient i una pipa aquí. Però això és el teu tio. Així ha sortit, home, el tio no fuma. I al meu tio li canviàvem de menjar la pipa i de pipa. I què li fèieu fumar? Li posava mandarines, li posava tot. La pell de la mandarina perquè se la fumi. A casa seva era, nens, doneu de fumar al tio. Exacte. Doneu de menjar al tio. Era l'avi del tio. Molt bé, Jaume, doncs ens agrada que vagis així vestit, la veritat. Clar que sí, si no, fes-te fotre. però okay. Que hater! Ja n'hem tingut prou avui. L'altre dia vaig preguntar per l'Instagram perquè la gent em digués quines eren les seves versions de la cançó del tió. Ah. Com que sempre escolto jo una diferent... Sí, tothom les canta diferents. Sí, és com el cumpleaños feliz. Que tothom el fa diferent. Tothom el canta malament. Mira, tinc aquí un que seria com el més general, el més senzill, que seria... Tio, tio, caga torró, sí? No caguis arengades, que són salades, caga torrons, que són més bons. És la meva. És la de meva, la meva família també, però era diferent que la del col·le. A mi això em traumava molt. Espera, que ara en venen més. Després ve una altra versió, que també seria curteta, que és caga tio, ametlles i torró. Si no cagues bé, un cop et donaré té, entre parèntesis, fotent-li cops, dic, ok. Però això es pot cantar, això és una agressió. No, jo això ho cantava al col·le, era diferent que la que cantava a casa. Ah, exacte, i semblava el Carlinhos Brown, molt bé, Joan. Després, una altra versió, que aquesta ja em sembla molt flipada, caga soca de Nadal, caga torrons i pixa vi blanc. No caguis arencades, que són salades, caga torrons, que són més bons. És com un mix. Si no cagues res, bastonada et donaré 1, 2, 3. Qui ha dit això? No. No digues el nom. No ho Albert tinc. Espinosa. El censuro precisament sabrem, per això. Sabrem qui ets. Ja et trobarem. I tant. Això no fa. És que no he sentit res encara, això perquè no em venen millors ara. Foli. Tinc un altre que és... Caguen, tio, que ja foten el pronom aquí. I després, d'avellanes i torrons, per si no sabies a què referia. Ah, et situen. Pixa vi blanc per les festes de Nadal. Ha de picar. Ara venen festes glorioses, menjarem conills i llebres, si en tenim, caga, caga i caga. Aquest, jo crec que s'ha fumat la pipa del tio. És una cançó molt lliure, això no és cap cançoner. No ho sé, potser m'han trolejat, però bueno, però m'ho crec. Jo crec que si una persona s'ha inventat això per... No, però és que ara ve aquí la versió que li dic jo, la versió Pitbull, que és el remix dels remixes, és... Ara ve Nadal, foten una altra cançó ja, eh? Ara ve Nadal, posarem el porc en sal, la gallina a la pastera, el pollí del pi, toca, toca el violí, ara passen bous i vaques, les gallines amb sabates, gallinots amb sabatons, el vicari, pensava que era el sicari, el vicari fa torrons de llarguets i de rodons, la guineu els ha tastat, això és com... Això és com però Adán aquesta i Eva. És una típica. Espera, diu que, són, fumat la pipa. Diu que són un poc salats, Marieta posa-hi sucre, que seran un poc millor... Torrons d'avellanes, torrons de pinyons, caga tio, si no cagues bé, et donaré un cop de bastó, caga tio, el cop de bastó te l'ha fotut al cap. Què és això? En Joan s'ha desmaiat. Aquí falta una cançó de l'Àlvaro Soler, de la pintura. Però mai l'havies cantat, aquesta? Jo al col·le me l'havien ensenyat, aquesta. És la versió llarga, jo l'havia tota. No és la versió llarga, és un remix, de tot. N'hi ha més. N'hi ha més. No n'hi ha més, però és que surt una guineu, surt una tal Maria que hi posa sucre. Les gallines amb sabates, les oques amb sabatons. En tenia més jo per aquí, però dic, no les portes, perquè si no ens fotrem un tret al cap. Sí, jo... Però el que sí que m'han dit és que, o sigui, s'ha seleccionat la millor cançó de totes, del tio, que és aquesta d'aquí, David, sisplau. Caga, tio, no em caguis turrons, ni avellanes, ni pinyons. Ei! Caga, clarons, que són més bons. Aquesta cançó és d'un tal Pol. Però això és un tema. Va fer, oi que sí? Però sí. És que m'agrada. M'ha donat la vida, eh? Jo estava al més tremendo shit i ara estic aquí. Aquesta cançó sí que hauria d'haver entrat al número 1 de Spotify. Total, 100%. En lloc de quina? En lloc de qualsevol altre. En lloc de ser tan ganes i tot el que... A mi ser tan ganes m'agrada. Perquè
ja sé que no, no... És a dir, per la propera secció, per un altre dia, tinc una pregunta per en Jaume. No he vist mai en Jaume parlar de reggaeton i no sé què pensa en Jaume del reggaeton. És una molt bona pregunta, Roger. Ho veuràs en el pròxim dia. Gràcies, Jaume, un aplaudiment.